teniu alguna pregunta per algú d'algun tema, us donem un moment perquè digueu alguna cosa. Si passa el... Hola. A nivell de pool technology, com es protegeix l'autor o l'expert o... No, em sembla que t'està apagant. Hola, hola. Ara. Sí? Ara sí? Vale. A nivell de... A nivell de la part que has explicat de pool technology, l'expert pool, que hi ha l'expert, no? Que hi ha un expert o que hi ha un... Com es protegeix la propietat intel·lectual o d'aquest coneixement Que generarà nou. Que generarà nou i que sense ell no es generarà. Això és un dels punts principals que es tracta en l'acord de col·laboració. I en aquest determines, en funció, i aquí hi ha molts criteris, no? En funció de l'aportació de cada una de les parts, quin percentatge és pel centre de recerca i quin percentatge és per l'empresa. I això entra dintre del que és la negociació. Alguna pregunta més? Ui, cuidado. Jo és que com se busca una mica el finançament privat, amb el sentit de dir, per exemple, als Estats Units han vist en pel·lícules i tot això, que hi ha crides, que hi ha gent que ofereix o gent que està agrupada, que ofereix finançament als projectes més innovadors. Aquí al nostre entorn com... Estàs parlant més aviat de Business Angels, no? Sí. Bueno, hi ha foros d'inversió en el qual pots anar a presentar el teu projecte, perquè jo tinc una diapositiva molt divertida en què es veu un senyor, normalment amb canes, que té una corona. No és fàcil identificar qui són pel carrer i és difícil contactar amb ells, saber exactament qui hi ha o el contacte que tenen, etc. Però hi ha foros com per exemple el Col·legi de Metges, la SAIE, Keiretsu Forum, en funció del tipus de projecte en el qual tu pots presentar el teu projecte. Això són foros. El Keiretsu es fa un cop al mes. El del Col·legi de Metges es fa cada 3 mesos. I tu presentes el teu projecte allà i aquesta gent assisteix. És que la sala està a rebentar. És una sala que fa com 3 o 4 aquesta i està pleníssima de gent. Doncs quan algun projecte els interessa, hi ha un formulari d'aquest tipus que ells mostren el seu interès, es recull al final i es munten reunions específiques. I també hi ha un networking al final de la sessió en què aquestes persones es poden apropar. I a part les unitats d'innovació, amb els anys d'experiència, vas tenint contactes i per tant en funció dels àmbits d'interès saps doncs mira, això podria interessar-li amb aquest, això li podria interessar amb aquell, i presentes projectes. També hi ha incubadores, que és una altra, no és exactament, o acceleradores, no és exactament el mateix, però hi ha algunes que inclouen gent que t'acompanya, experts, i que al final poden acabar sent els inversors o la pròpia entitat que fa l'acceleració, la incubació aquesta, ja sigui Fundació Repsol, Mercadona, cadascuna hi ha moltes que són específiques d'un tipus de negoci específic, però hi ha moltes d'aquestes que al final et surt bé la seva incubació, ells mateixos es recolzen per tirar endavant. També hi ha aquesta possibilitat. Hi ha un programa que a mi m'agrada molt, que es diu Investment Readiness de Biocat, que el que fan és, en el nostre cas, per exemple, que nosaltres fem l'Investor Meetup, perquè tenim molts projectes, potser, i tot i així ho fem servir, però per institucions que potser tenen poquets projectes i fer que un inversor vingui a casa teva per presentar-te només 2 és més complicat, ells el que fan són unes sessions en què conviden a molts inversors, inclús a moltes empreses farma, i van passant projectes a presentar. I de fet, nosaltres gràcies a això estem signant en aquests moments un acord amb Roche, per exemple, amb un projecte de teràpia gènica que nosaltres tenim.